Anem a presentar el que seran les quartes jornades sobre l'aigua, que és, diguem, de fa ja 4 anys que venim muntant amb la col·laboració d'Òmnium Aigües València i l'Ajuntament, i Tu Notícies de la Ribera i altres entitats col·laboradores, muntem aquestes jornades sobre l'aigua. No? En aquest cas, aquestes jornades que se muntaran ara en el matí del dia 24, d'aquest dijous, van a parlar sobretot de la necessitat de l'energia, del canvi de model que necessitem per a que l'aigua siga, com a bé considerat, d'una forma controlada, tota la visió de digitalització dels recursos. També van a participar diferents experiències, sobretot a nivell municipal, la incorporació en el debat i en el muntatge d'unes estructures de taules redones molt més àgils, van a girar al voltant de la necessitat d'entendre que l'aigua, quan parlem d'energia, sempre parlem d'energia solar, energia elèctrica, però el tema del futur de l'aigua en aquests moments també crec que és molt important que tinguem referencial i que des de la comarca de la Ribera se puga donar una visió tan important com és en el tema de les aigües residuals, en el tema de les inundacions i sobretot en l'aigua de boca, que és el que al final, després de molts episodis que ja sabeu que ha patit la comarca, que ha patit la ciutat a nivell de contaminació, etcètera, bueno, jo crec que estem en un moment important per a poder continuar treballant i avançar en el futur que suposa el tema de l'aigua com a futur, torna a repetir, de la vida de la ciutat i sobretot de la comarca. Un poquet és el plantejament inicial de la jornada que tindrà lugar al llarg del matí d'este dijous dia 24.